les fases de la Lluna. Què és exactament la Lluna? Doncs la Lluna és el satèl·lit natural de la Terra. Tot i que la veiem blanca i ens il·lumina, no té llum pròpia. La veiem il·luminada pel Sol. La Lluna gira al voltant de la Terra i triga 28 dies a fer una volta sencera. Aquest moviment es diu translació. A més, la Lluna va girant sobre ella mateixa i aquest moviment es diu rotació. Doncs ara ja ho sabeu, la Lluna té dos moviments. Un, el de rotació, que gira sobre ella mateixa, i l'altre, el de translació, que gira al voltant de la Terra. Aquests dos moviments es fan alhora. Heu vist que a vegades la Lluna té forma de síndria o de pilota? Altres és com mitja taronja o fins i tot com un tall de meló. I altres no hi és? Doncs aquests canvis en diem fases de la Lluna. Anem a veure les fases de la Lluna. Lluna plena és la fase en què veiem la Lluna ben rodona. Lluna creixent és la fase en què la part de la Lluna que veiem il·luminada va creixent. La seva forma s'assembla a la lletra V. Quart minvant és la fase en què la part de la Lluna que veiem il·luminada va disminuint, es va fent més petita. La seva forma s'assembla a la lletra C. I la lluna nova és la fase en què no veiem la Lluna. Ara ja hem repassat les fases de la Lluna. Si vols saber més, subscriu-te a Aprenc Més.